I vostè en quin bloc està? No, jo no estic en cap bloc. Jo estic en aquest bloc. Està per mi. Jo estic, sí. Vostè i vostè, ningú més. No, a veure, allí n'hi ha el representant del... No, allí tal com vagi, això ho coneixen. Hi ha un bloc que se'n diu conservador, o bloc majoritari, que són els vocals que en el seu dia va ser proposats pel Partit Popular i el propi president. Un altre que s'anomena bloc progressista, que és els vocals que en el seu dia van ser proposats pel PSOE i per Izquierda Unida. I dos que no van ser proposats per cap dels dos, que són Agustín Azparren i jo mateix. Que en broma se'ns diuen... Sí, no, però no, dic cap dels dos, vull dir, ni el PSOE ni el PP. I aleshores en broma se'ns diu el grup mixto. Agustín Azparren i jo. M'ha dit un ocellet del Consell General del Poder Judicial que vostè és dels pocs o l'únic que parla anglès fluidament. Sí. Però que no l'envien a l'estranger perquè, clar, vostè no pot representar Espanya. No ben bé, no és una qüestió d'aquesta mena. Allí la política internacional que es fa i és un dels problemes que té aquesta institució, és una política internacional de molt baix nivell, basada només en una mena de política imperial amb 4 països sud-americans que es deixen, o centroamericans, que es deixen amb molt poca ambició i que no té cap mena de relació amb els fluxos internacionals reals. Entre altres coses perquè ningú parla cap llengua i en conseqüència anar-se'n a Europa o anar-se'n fora o anar-se'n a Àsia o a Àfrica és complicat si no saps més que castellà. Al davant d'això, sí, el plantejament és el de dir és que de ti no ens fiam, diu, bueno, doncs fantàstic, cap problema. Perquè n'hi ha, a veure, es pot anar a la Xina de dues maneres, a la Xina o a Hondures o a França. Es pot anar a treballar o es pot anar a aprofitar-se de les avantatges del càrrec, de turisme. A mi alguna vegada m'han dit alguna cosa? Sí, no, ho he dit públicament més d'una vegada. Però si vostè no està bé dins del Consell, tal com està muntat, que hi falli, no? En certa manera, que diu... Complir la meva obligació. Bueno, però vull dir, en certa manera, està incòmode amb tota aquesta gent que el rodeja, amb els que vostè no hi simpatitza, no s'hi troba bé, vull dir... És un diofeix, és un òrgan al seu estat que és Catalunya... No, a veure, no, o sigui, els càrrecs públics no se'n va a passar-s'ho bé. No és la meva idea de lo que estàs en un càrrec públic. Vas a complir el teu deure. Estiguis bé o estiguis malament. Els sentiments personals no tenen res a veure amb això. Absolutament res a veure. De la mateixa manera que pot haver-ne un diputat determinat en el Parlament de Catalunya que estigui incòmode en el Parlament de Catalunya. Que té que veure? Ha estat elegit pels ciutadans i fa la seva feina. Bueno, però el diputat sí que l'escull els ciutadans, però vull dir, vostè no l'escull els ciutadans, l'escull el polític, no? No, l'escull el Congrés dels Diputats. Bueno, formalment el Congrés dels Diputats. Substancialment ja sap com funciona. A través d'un grup que és Convergència. No, sap com funciona el règim institucional espanyol. Formalment és el Congrés dels Diputats. Substancialment és com està passant des de fa un any. Es reuneixen el del PSOE i el del PP, arriben a un acord de dir tantos para ti, tantos para mí, i després ve la segona part. ¿Cuántos se le ceden a las minorías? Pues uno, pues dos. I després ja ve los nombres concretos. I això és com funciona. I això és el que no veu vostè bé, no? A vostè li agrada? Vostè s'entra. No, a vostè li agrada el sistema d'aquesta mena? Jo pregunto. Quina és la solució? Que s'escolleixin els jutges ells directament? No ho és. Quina és la solució? No ho és. No ho és, i parlant seriosament, no ho és per una raó, perquè ja el sistema està suficientment podrit com perquè això no funcioni. Perquè tant l'APM és la branca judicial del Partit Popular, Jueces per la Democràcia és la branca judicial del PSOE, i en aquest Consejo, si els jutges actuessin d'aquesta manera, si actuessin d'una manera imparcial, els 12 que hi ha, més el president, per tant 13, la dinàmica no seria de blocs. El problema és que són la sectorial judicial de cada una de les coses. Quina és la solució d'això? La transparència. La transparència. Però com se les escolleix, el que no em dona és una solució. Quina és la solució? Sí, li dono una solució. La solució que, per altra banda, Agustín Azparren i jo vam proposar en el Consell de Poder Judicial per elegir el magistrat del Tribunal Suprem i no vam tenir els vots favorables ni d'un bloc ni de l'altre, que és els hearings, la compareixença pública. Que els candidats per anar al Consell de Poder Judicial o al Tribunal Constitucional o a la Comissió Nacional de l'Energia o al Tribunal Suprem compareguen públicament, tothom pugui anar allà, s'examini la seva trajectòria, els interroguen el que passa a Amèrica. Com es podria dinamitar Espanya, l'Estat, és a dir, des de dintre que s'hauria de fer una reforma de la Constitució? Saben dinamitar. Ja sé que no els agradarà. No, ni vol plantejar la independència legalment, ni a mi tampoc, Dinamiteros irlandeses. Jo no parlo en absolut de dinamitar Espanya, perquè Espanya és un país al que jo estimo.
Deia ningú no vol acabar bé. Si li treu Catalunya és com si li treu un braç. No, és que no li trec, és que Catalunya no és Espanya. És que és Espanya. Bueno, això és la seva opinió, però no és la meva. I què fem amb València? Allò que els valencians vulguin fer. I vostè que és valencià, què vol fer amb la seva comunitat valenciana? No, en primer lloc, jo al meu país no hi ha només comunitat. I en segon lloc, no és el català. Constitucionalment és comunitat valenciana. Constitucionalment no és res, la Constitució no surt. No, la Constitució no surt. El que no surt és País Valencià per un lloc. En l'Estatut d'Autonomia del País Valencià s'hi diu País Valencià. Comunitat Valencià. No, s'hi diu País Valencià, s'hi diu les dues denominacions. Però tenim en compte els països catalans. A veure, el que no existeix, que és un invent que va ser per cert un notari, no?, de Castelló, que el va inventar, el terme països catalans, no? Això no existeix. És un invent, no?, sense forma en tot cas, un notari de Castelló. Sí, va ser un notari de Castelló el 1902, no me'n recordo el nom, no? Se li va ocórrer aquesta idea i va dir països catalans, no? I aquí està l'origen, no?, perquè això mai ni a l'edat mitja, ni a l'edat moderna, mai s'havia dit països catalans. És un invent. Si remetem, si es posen tan introducistes com a vostè li agrada, i recorda aquell sermó de Sant Vicent Ferrer, en el qual aquell sermó de Sant Vicent Ferrer, en la qual deia, referint-se als serrans, o sigui, a la part de València que parla castellà, i deia que vosaltres que esteu entre Castella i Catalunya, de la mateixa manera que el pecador que està entre el cel i l'infern. Sí, però també en aquest sentit, quan Jaume I el Conqueridor, un dels grans mites i herois del catalanisme polític, va conquerir Múrcia i la va donar a Castella, quan va parlar a les Corts Catalanes va dir, i per què lo he hecho por España, no? Hem d'anar al segle XIII. Hem d'anar a la publicitat. Arriba la final de la primera part del Conversa d'aquest dissabte, molt animat el Conversa d'aquesta setmana amb el senyor Alfons López Tena. Fins ara mateix, com sempre, des del restaurant de l'Hotel Granadina al Welter Centre de Barcelona. Que vagi bé, ara mateix ens tornem a escoltar. Espanya en roba 19.200 milions d'euros a l'any. Sí. És veritat, la tinguem. No, la frase és certa. I el fet també és cert. I com treu les conclusions? Per dir un estudi de Funcas, de la Fundació de les Caixes d'Estalvis. No, trobo pas que me robin res, a mi. Menys Espanya, què és Espanya? Per vostè Espanya no és res. No, frivolitzi. Per mi Espanya és una gran nació. I és una cultura de la qual me'n sento partícip, i és una llengua que m'estimo, i és un país que m'estimo, i una nació que m'estimo. S'ha de robar, vull dir, robar vol dir la diferència que n'hi ha entre la detracció fiscal, els impostos que paguen cada any els ciutadans de Catalunya i la inversió pública que s'hi fa a Catalunya. Aquesta és la diferència en l'últim càlcul que l'any 2005. A mi com a barceloní llavors em roben també, perquè jo pago molt més que la gent de l'Artugell, i com a senyor que pago impostos molt importants, no?, doncs també em roben, no? Tothom ens roben una mica, no? Clar, jo crec que és una exageració, clar, és que... Que no li agrada l'expressió robar? No hi ha concepte, que jo crec que soc solidari. Per què no tinc que ser solidari amb el resto d'Espanya, que són els meus, entre cometes, germans? Per una senzilla raó, perquè solidari se'n diu quan no ho decideix. Per què ho decidim? Per tant, no ho decidim. Com que no ho decidim? Ho decideix el Congrés dels Diputats. Exacte, el PSC té 25 escons. No, els catalans tenen 47 escons. Els catalans tenen 47 escons. El Congrés dels Diputats sobre 350. Sobre 350. Però està molt bé, però són escons que estan a favor. Jo no he vist que el senyor Montiel, que és el que lidera el PSC, estigui en contra d'això, i 19.000 no s'ho prengui malament, em sembla una mica exagerat. 19.200 les dades de Funcas i les dades de l'OFC. Si vostè té unes altres, posa-les sobre la taula. Sí, no, si dades no n'hi ha, per cert, Esquerra Republicana, que tantes dades demanaven... És que aquesta és la pregunta, justament. Per què des de fa 12 anys, al Congrés dels Diputats, hi ha diverses resolucions, com vostè sap, demanen del govern que publiqui les balances fiscals, balances que es publiquen a la Unió Europea, que es publiquen a Alemanya, que es publiquen al Regne Unit, i que en Espanya no es publiquen. Però per què Esquerra no ho demana ja? No, li dic perquè ja s'ha aprovat el Congrés dels Diputats 4 vegades. Sí, però Esquerra té el poder de dir-li al president del govern o balances o s'ha acabat el bròquil. Això podria Esquerra, el bròquil què vol dir? El que vull dir-li és que les resolucions que s'apliquen al Congrés dels Diputats, el govern espanyol no les compleix. Ni el govern del PP ni el govern del PSOE. I no publica les balances fiscals. Per tant, hem de basar-nos en estudis de la Fundació de les Caixes d'Estat de les Cajas d'Ahorro Confederadas. El problema és on surten aquestes dades. De metodologia, no? No, el problema no és de metodologia, el problema és d'ocultació de dades. Però jo estic encantat de pagar impostos. Jo pago molts impostos, o bastants impostos, no? Home, encantat. Sí. En aquesta afirmació no m'incloc, Per què no? No, perquè, escolta, tenim que ser solidaris, amb absurd. No m'agradaria pagar impostos.